Aquest és l'estat de les obres del quart cinturó en el tram entre Viladecavalls i Olesa de Montserrat. Com es pot veure, les dues calçades de 3 carrils cadascuna ja estan perfectament delimitades i també estan enllestits els viaductes que salven els nombrosos desnivells del recorregut, que transcorre paral·lel a la Riera de Gaià. Les dues infraestructures més importants que queden pendents són els dos extrems del tram, l'enllaç amb la C-16 a Can Tries i el túnel de 1.200 metres que connecta amb Abrera. La ministra de Foment, Ana Pastor, ha visitat aquest matí les obres i ha dit quan podrien estar acabades. Molt bona tarda. De seguida us expliquem més detalls d'aquesta visita de la ministra en funcions, Ana Pastor, però avui, dijous 18 de febrer, també en parlarem de més temes. Els avancem en forma de titulars. Endesa retira l'última línia que transcorria pel parc de Vallparadís, un cablejat aeri que unia els barris del segle XX i Campalet. Es millora així l'impacte visual i el servei a 10.000 clients. El Centre Universitari de la Visió de l'UPC i l'empresa IMEX participen en la rehabilitació de dos pacients amb ull biònic. Només 160 persones al món porten aquesta tecnologia a l'ull. Gemma Humet guanya el Premi Enderroc al millor disc per Si canto enrere. Ho fa en la categoria de cançó d'autor. Doctor Prats i Pantaleó, també nominats, finalment no han aconseguit cap premi. La ministra de Foment, Ana Pastor, ha visitat aquest matí les obres de la B40 a Terrassa, entre Viladecavalls i Olesa. Pastor ha reivindicat la inversió del govern central en aquesta infraestructura i ha posat una data aproximada per a la seva finalització. Lo que me dicen los técnicos es que yo no soy quien debe decir los tiempos, pero quedan 2 años y se va a poner todo el presupuesto. Bueno, hay presupuesto, pero incluso la previsión es que se aumente el presupuesto todo lo que se pueda ejecutar. Pero como ha explicado muy bien el director de obra, el avance en un túnel de este tipo, la parte de túnel, vamos, que es una parte importantísima de la obra, están avanzando unos cuantos metros al día. La fusió de les dues escoles d'enginyeria industrial de Terrassa ja és una realitat. Avui s'ha presentat la nova Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. La unió s'ha fet per centralitzar els serveis i millorar la qualitat docent, ja que l'oferta pedagògica ha crescut per als més de 4.000 estudiants del campus terrassenc. Les dues escoles d'enginyeria de Terrassa ja funcionen com una de sola. Aquest dijous s'ha escenificat la creació de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, fruit de la fusió de les antigues escoles de superiors i de tècnics. El rector de la Universitat Politècnica, Enric Fossas, deixa clar que el motiu de la fusió no és econòmic, sinó funcional. Es centralitzen serveis i s'incrementa la qualitat docent perquè l'oferta per qualsevol estudiant s'amplia. La nova escola impartirà 10 graus universitaris, 7 màsters, 2 més que ara, i 4 programes de doctorat. Hi estudiaran 4.100 alumnes i 450 docents, investigadors i donaran classe. Al campus de la UPC de Terrassa hi ha 34 centres de recerca, dels quals 9 són de la xarxa Tecnio de la Generalitat, la meitat dels que hi ha a Catalunya. En definitiva, es consolida a la ciutat un veritable pol de l'enginyeria. Una mica l'objectiu que ens hem plantejat com a universitat és aprofitar les sinergies de totes dues escoles, aprofitar el diferent públic a què estaven adreçades cada una d'elles i mirar d'optimitzant la possibilitat de l'oferta, analitzar tot aquest servei que podem donar des d'un únic punt de vista, des d'una única escola, tenint en compte per això els diversos actors a qui ens adrecem. A la primavera del 2017, a tot estirar, es faran les primeres eleccions als òrgans de govern de la nova escola. En aquests primers 18 mesos, la nova escola és gestionada per una junta provisional, encapçalada per Miguel Mudarra com a director i Xavier Cañabate com a delegat del rector per al procés de fusió. Lo que se pretende es no perder nada por el camino, es decir, es un proceso complicado, de manera que se hace en caliente, sin parar el centro, se ha hecho a mitad de curso, y realmente hemos conseguido ya que en este segundo semestre ya prácticamente la cosa ya funciona rodada, es decir, que no ha habido ningún incidente durante la marcha que sea destacable. Para los nuestros estudiantes, trobo que todo el que vendrá a partir de ahora son avantajes, porque aparte
del que hem comentat dels estudis, penseu que la gestió única de convenis amb empreses ens permet ampliar molt més l'espectre de perspectives que tindrà. La perspectiva d'internacionalització també s'incrementa enormement, perquè ara gestionarem conjuntament tots els acords de mobilitat que tenim. Llavors, cada estudiant tindrà més llocs per triar. El rector de la UPC reconeix que hi ha hagut certes dificultats per consensuar el nom de la nova escola, ja que no es creia oportú agafar el d'un de les dues escoles fusionades. Enric Fossas no descarta que en un futur el nom es modifiqui per fer-lo més simple. Universitats, et perdonem, encara que siguis de Sabadell. Endesa està retirant l'última línia elèctrica que transcorria pel parc de Vallparadís. A banda de millorar l'impacte visual de les torres elèctriques al nucli urbà, l'operació vol augmentar la qualitat i la continuïtat del servei a 10.000 clients. La línia unia els barris del segle XX i de Can Palet. Endesa treballa aquests dies en la retirada de l'última línia que transcorre pel parc de Vallparadís, un cablejat de tram aeri de 200 metres de longitud que unia els barris del segle XX i de Can Palet. A banda de millorar l'impacte visual de les torres elèctriques al nucli urbà, l'operació vol augmentar la qualitat i la continuïtat del servei a 10.000 clients. Aquest dijous al matí, un equip tècnic format per 12 operaris retirava una de les dues torres metàl·liques de 12 metres d'alçada i dos suports de fusta que encara hi quedaven. No serà fins la setmana que ve quan acabin el desballestament d'aquest tram de mitjana tensió. Els treballs previs van començar l'any passat amb la reestructuració de les infraestructures del sector, canalització del cable, canvi de connexions a diferents centres de transformació, cel·les de nova tecnologia i un dispositiu que redueix la necessitat de manteniment. Aquesta última fase ha suposat una inversió de 16.000 euros. Aquesta quantitat se suma als 275.000 executats el 2015. Comporta una millora de qualitat en el subministrament. La reforma tecnològica significa haver reformat centres transformadors amb tecnologia SF6, amb la qual cosa la maniobrabilitat és molt més fiable i millor. Llavors, en cas d'incidències inesperades, doncs la recuperació del mercat és molt més ràpid. No? La retirada d'aquesta línia és una antiga reivindicació de l'Ajuntament. Els responsables municipals es mostren satisfets perquè en aquest punt del parc s'hi concentren periòdicament celebracions amb molta gent com el pícnic jazz. Per la ciutat és molt important, tant des del punt de vista del paisatge urbà, no? del medi ambient, tant com de la seguretat del parc. Aquesta línia és una línia de mitja tensió, que passava per un punt estratègic del parc, és l'última línia que quedava, però passava precisament per la zona doncs, on potser es fan més activitats de ciutat, activitats multitudinàries. Endesa i l'Ajuntament mantenen reunions periòdiques per atendre les necessitats de la ciutat pel que fa a la xarxa elèctrica. Des del consistori esperen afrontar aviat reformes a l'Avinguda del Vallès i continuar amb la retirada de pals de fusta als diferents barris de la ciutat. Ha estat desconvocada la vaga dels ferrocarrils de la Generalitat que s'havia de fer entre el 22 i el 25 de febrer, coincidint amb la celebració del Congrés de Telefonia Mòbil a Barcelona. Les representacions dels treballadors i la direcció de l'empresa han acordat les mesures que desbloquegen la protesta. Després de les negociacions, empreses i sindicats han acordat un increment salarial progressiu que es durà a terme fins al 2020 i que suposa també, com a contraprestació, un increment de la jornada laboral dels treballadors dels ferrocarrils. Així, un cop finalitzada favorablement la negociació, el conveni garanteix un escenari d'estabilitat per als propers 5 anys. El Centre Universitari de la Visió de l'UPC i l'empresa IMEX participen conjuntament en la implantació a pacients del que es coneix com a ull biònic Argus 2. Es tracta, però, d'una tecnologia molt cara amb un cost de 110.000 euros destinada a aquelles persones amb problemes de visió. La Guadalupe Iglesias és una de les quatre persones a Espanya que porten l'implant de l'ull biònic Argus 2. Feia 15 anys que no hi veia gens ni llum i fa 2 mesos que es va operar. Ara és capaç de distingir en colors grisos les formes. En aquest cas, la paret més clara i la porta rectangular i més fosca. El Centre Universitari de la Visió de la UPC i l'empresa IMEX participen en la rehabilitació de 2 pacients operats pel cirurgià Jeroni Nadal del Centre d'Oftalmologia Barraquer. Es calcula que són necessàries 10 sessions
sessions repartides en 6 mesos. Aquest implant biomèdic consta d'unes ulleres amb una microcàmera al pont que grava la imatge i envia el senyal a un ordinador, una petita caixa que porta el pacient amb una bateria que té entre 4 i 6 hores d'autonomia. Aquest processador converteix les imatges en un senyal elèctric que estimula el microxip que s'ha implantat a la retina del pacient. Als pocs dies i mitjançant tot un procés d'aprenentatge, la persona comença a veure punts de llum, formes, siluetes que el seu cervell ha d'aprendre a reconèixer. Lo que estamos haciendo es supliendo un poco la función de los fotorreceptores, que en el caso de la enfermedad que padece Guadalupe es lo que se ha perdido. Este sistema lo que le está proporcionando es la visualización de contrastes, de líneas, de diferencias. O veo el sofá y los cojines, porque los cojines son marrones oscuros y el sofá es beige. Entonces, esa forma que antes era una cosa así, ahora ya yo le voy buscando el contorno. Pero yo sé que llegará un momento en que lo fije y ya a lo mejor no tengo ni que buscarlo. En mi cerebro ya está la forma del sofá. Només 160 persones al món porten aquesta tecnologia a l'ull. El primer pacient va ser implantat el 2007 i és capaç de fer vida normal a casa i passejar pel carrer reconeixent les persones que s'aproximen. La Guadalupe distingeix formes i lletres i ningú pot dir fins a on arribarà, potser a veure perfectament però en blanc i negre. Aquesta tecnologia és molt cara, 110.000 euros, però amb el temps, com tots els avenços, pot abaratir-se al mateix temps que es millora el software. Potser d'aquí a uns anys l'implant permet la visió dels colors. L'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya, ADICAE, ha organitzat al Centre Cívic President Macià una xerrada informativa per als petits accionistes de Bankia. Aquesta associació ha iniciat una campanya informativa pels afectats que vulguin posar una demanda civil col·lectiva contra Bankia. Fa unes setmanes, el Tribunal Suprem va obrir la porta als 400.000 accionistes de l'entitat financera a tot l'estat espanyol a reclamar la recuperació dels estalvis sense haver d'esperar una sentència. El Tribunal va reconèixer que l'oferta pública de subscripció d'accions contenia informacions incorrectes sobre la situació de Bankia i que, per tant, el consentiment dels consumidors quan van subscriure les accions no era sobre dades reals. Això només a tall introductori i sensores consumidores. No? Comencem els esports parlant de natació, perquè el Club Natació Terrassa ha aconseguit 3 medalles al Campionat de Catalunya a la vi d'hivern. Carla Mitjavila va sumar les 2 úniques medalles individuals com a subcampiona als 100 i 200 metres lliures. L'altre podi de la delegació terrassenca va arribar de la mà del relleu femení del 4% estils. El Club Natació Terrassa va assolir 3 medalles, 2 de plata i 1 més de bronze al Campionat de Catalunya a la vi d'hivern de natació que es va celebrar el passat cap de setmana a Olot. Un total de 400 nois i noies d'entre 12 i 14 anys procedents d'una 60ena de clubs hi van competir. L'egarenca Carla Mitjavila va sumar les 2 úniques medalles en proves individuals. La nadadora del Club Natació Terrassa es va proclamar subcampiona als 100 i 200 metres lliures de l'any 2003. L'altre podi de la delegació terrassenca va arribar de la mà del relleu femení del 4% metres estils. El quartet format per Mitjavila, Jana Llau, Beatriz Bosch i Queralt Velasco va fer-se amb el bronze. Al marge dels podis cal destacar que el Terrassa va aconseguir 15 places de finalista A i 11 de finalista B, resultats que el van situar en el 8è lloc de la classificació conjunta per clubs amb un total de 1.005 punts. Inesperada derrota de l'assessoria Vallparadís a la 13ª jornada de la Lliga Nacional de Corfbol. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela va perdre dissabte a casa nostra contra el segon, el Castellbisbal, per un contundent 16-26. En cap moment l'equip agarenc es va trobar còmode a la pista i no va saber imprimir un bon ritme al partit. Tot i això, el primer quart d'hora l'equilibri va ser màxim i el tanteig era d'empat a 6. En els últims 10 minuts del primer temps, els visitants van estar molt més encertats en atac i un parcial de 0-5 els va permetre marxar amb avantatge al descans. A la represa, el Vallparadís no va donar cap símptoma de reacció, oferint un joc espès en atac i donant massa facilitats en defensa. El Castellbisbal ho va aprofitar per aconseguir una meritòria victòria. L'equip de Tobaruela és tercer, tot i que té 2 partits pendents per disputar. Oh!
I a la Primera Nacional de Tenis Taula, derrota dels amics, que dissabte van caure a casa nostra contra el Sant Jordi d'Eivissa per 3-4 a la 14a jornada. Els agarens no van començar bé el partit i Andrés Tarrasó i Òscar Campos van perdre els dos primers punts. Francesc Gibert va aconseguir el primer per als amics, però els eivissencs van aconseguir de nou dos punts d'avantatge. Gibert va sortir al descans guanyant-ne dos de seguits, que van permetre als terrassens empatar a 3 i forçar el punt de desempat en dobles. El Sant Jordi, però, es va acabar imposant en aquest últim per 0-16-3. La victòria dels balears els permet empatar amb els terrassens a la classificació amb 8 triomfs i 6 derrotes. Els amics que ocupen la cinquena posició visitaran el tercer, el Vic, la propera jornada. L'equip masculí del Club Voleibol Terrassa va sumar dissabte la 7a victòria de la temporada. Va ser davant el penúltim classificat, el Sènior B de Volei 6 Manresa, a qui va superar per 3-16-1. Tot i la contundència del marcador final, cadascun dels sets va ser molt disputat. El primer se'l va adjudicar el conjunt agarem per 25-23, el segon va ser per als visitants per 22-25 i el tercer, de nou favorable per als interessos locals, per 25-22. Només en l'últim quart el Voleibol Terrassa va ser molt superior i se'l van portar per un clar 25-13. Un triomf que deixa els agarens en quarta posició al grup primer de la segona divisió. Va completar l'excel·lent jornada l'equip femení del Club Voleibol Terrassa, que es va imposar per 0-16-3 a la pista de l'Hortons. Arrenca la temporada de ciclisme i un dels clubs amb més tradició a la nostra ciutat, la penya ciclista Nikis, va presentar diumenge l'equip cadet que competirà el calendari de la Federació Catalana i en d'altres proves d'àmbit nacional. La presentació es va fer al Parc Audiovisual de Catalunya amb la presència del regidor d'Esports Dani Nar i de l'exciclista Marta Vilajosana, en representació de la Federació Catalana de Ciclisme. Aquesta temporada l'equip cadet de la Nikis està format per 8 ciclistes, amb David Martínez com a director esportiu. A la presentació també es va mostrar el nou mallot, que comptarà aquesta temporada amb dos patrocinadors, l'empresa de neteja Totnet, que continua un any més, i la constructora Diagonal Obres i Proyectos. El terrassenc Sergi Pérez ha presentat al Cinema Catalunya la pel·lícula guanyadora del Premi Gaudí a millor pel·lícula en llengua catalana, El camí més llarg per tornar a casa. La projecció forma part de l'aposta de l'Ajuntament pel cinema local. El film arriba després de 3 curts, una pel·lícula per a la televisió i projectes vinculats a l'àmbit publicitari. El terrassenc Sergi Pérez, guanyador del Premi Gaudí a la millor pel·lícula per al camí més llarg per tornar a casa, ha presentat la seva òpera prima al Cinema Catalunya. Ha estat en la sessió de la Filmoteca de Catalunya aquesta nit de dimecres. La projecció del film guanyador s'emmarca en la voluntat de l'Ajuntament de Terrassa de potenciar i apostar pel cinema amb segell local. Sergi Pérez és professor de l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, centre on va cursar els seus estudis i on va realitzar els seus primers curtmetratges. No se li va fer molt de cas a l'inici, no? I ara de sobte amb els Gaudí és més visible. No? Llavors aquest tipus de cine, que sempre acostuma a estar més en els marges, no? Un recolzament com aquest, doncs, aquest cine és d'autor, és difícil, és complicat i a sobre és en català. És a dir, que era com una suma suïcida, no? Perquè aquesta pel·li realment fos no invisible, sinó que desaparegués en el mapa cinematogràfic. No? El dia d'avui és un dia molt especial per mi i per tot el servei de cultura, jo diria, perquè tenir un artista de la ciutat que ha tingut aquesta repercussió també mediàtica amb aquesta obra que avui ens permetem el luxe, si ho podem, dir així, de projectar aquí en aquesta sala, doncs per nosaltres és un motiu de celebració. El camí més llarg per tornar a casa arriba després de 3 curts i una pel·lícula per a la televisió, Peixos al desert, i d'una carrera professional vinculada també a l'àmbit publicitari i a la realització de videoclips per a grups com Manel, Mishima o el cantant Joan Dausà. Realitzada mitjançant el micromecenatge a través de Verkami,
El film és una obra personal, reflexiva i intensa, amb un protagonista en plena crisi que haurà d'afrontar el que possiblement hagi estat rebutjant durant temps, a partir d'un fet que podríem considerar anecdòtic: portar al veterinari el gos moribund de la seva dona i deixar-se les claus dins del pis. La cantant terrassenca Gemma Humet ha guanyat el Premi Enderroc a millor disc en la categoria de cançó d'autor pel treball Si canto enrere. Humet estava nominada també a millor cançó i artista revelació. En aquests premis també estaven nominats els terrassens Pantaleó i Doctor Prats, que finalment no han aconseguit cap guardó. Els que han aconseguit més reconeixements han estat els Catarres, Especat, Plaumut i Every Night. Els Premis Enderroc es concedeixen per votació popular a través d'internet i s'entregaran el proper 3 de març al Teatre Municipal de Girona. Més música. Us parlem ara del conveni signat entre el Centre d'Educació Musical, el CEM, i el Taller de Músics de Barcelona. Aquest últim, considerada com l'Escola Superior de Música Moderna de referència a Catalunya, col·laborarà a partir del curs vinent amb el Conservatori Professional del CEM. El Taller de Músics de Barcelona, l'Escola Superior de Música Moderna de referència a Catalunya, col·laborarà a partir del curs vinent amb el Conservatori Professional del CEM. Ho farà en l'especialitat de grau professional de música moderna i jazz, que precisament ha estrenat aquest curs al Centre del Vapor Gran. Es tracta d'un dels 6 títols oficials que ofereix el CEM i que inclourà com a professors Filip Colom, Joel González, Oriol González, Reinald Colom, Albert Costa, Pep Coca i Enric Peinado. A banda de la música moderna, el Conservatori del CEM ofereix els graus professionals en música tradicional, música antiga, instruments d'orquestra, instruments polifònics i cant. A partir del 30 de març es podrà formalitzar la matrícula a les proves d'accés al grau professional del CEM, que es faran a final de maig. Tota la part moderna, que de fet els que ja ens coneixeu de la nostra trajectòria no és la nostra especialitat fins ara, el CEM, la part moderna, doncs és una cosa, podríem dir, minoritària dintre de tota l'escola, però per això necessitem aquest conveni, perquè nosaltres creiem en ajuntar esforços. Agafem els experts, que són taller de músics, reconegudíssims a tots els àmbits, i això és una porta que tenim, és un fil que tenim de primer nivell que els nostres alumnes, els joves de Terrassa, podran gaudir. Això és una cosa bona, pensem que és la manera que s'han de fer actualment les coses. El conveni entre el CEM i el taller de músics s'ha signat aquest dimecres a Terrassa, però es visualitzarà dissabte amb un matí musical a la plaça Vella, batejat CEM Modern Music Day. Hi haurà un combo de veus del taller de músics, la cercavila de la CEM Marching Band pels carrers del centre i un fi de festa amb la jove Big Band del taller de músics. També hi haurà el grup de saxofonistes suïssos Lisa Panthers Sax & Funk. Marxem. Més notícies al terrassadigital.cat, a través també d'internet, del Facebook i el Twitter, i a partir de les 8 del vespre a l'Informatiu Unit. Ja sabeu que ens podeu seguir per les xarxes socials i també pel YouTube. Gràcies per la vostra atenció i que vagi molt bé. Molt bona tarda. Fins demà.